Avui tenim al davant un altre repte d'aquells que ens encanten. Hem vingut fins a Garatge Central de Figueres per recollir el rutilant Mustang Mach-E, una icona mundial de carrosseria musculosa que ara es transforma explorant el territori de la mobilitat ecològica gràcies a aquesta interessant alternativa per a les famílies. Un Ford? Sí. Un Mustang? També. I per extreure'n tot el suc, o bé, hauríem de dir tota l'energia, voltarem i viatjarem de Figueres a Olot, d'Olot a Vic i tornarem per l'eix transversal i l'autopista AP7. Així conduirem el Mach-E per vies revirades, rodarem amb ell per dins d'aquestes 3 ciutats, visitant alguns dels seus llocs més emblemàtics i, com no, comprovarem les seves virtuts en vies ràpides. Però abans de marxar no podem deixar de comentar-vos alguns aspectes molt interessants d'aquesta bèstia elèctrica. I és que aquest mit americà té un disseny imponent, un interior que emana qualitat pels 4 costats, un espai i lluminositat interior extraordinaris i un nivell tecnològic que supera totes les expectatives, sobretot gràcies a la gegant pantalla central i al sistema 5.4, un sistema molt evolucionat i que permet veure amb molt bons ulls que el Mach-E, en la versió estesa, pot arribar a recórrer més de 610 km d'autonomia en cicle combinat WLTP. Primera parada, Garatge Central d'Olot. Aquí, envoltats de volcans, tan de moda en l'actualitat, portem ja 50 quilòmetres, consumint un 14% de bateria i amb una mitjana de 20 kWh. No fa falta, que només portem un 14%. Amb aquestes xifres i sense moltes contemplacions prement l'accelerador, el Mach-E no enganya, oferint un rendiment brutal i aguantant bé les envestides a l'autonomia. A més, el tipus de vies per on hem circulat ens han permès notar que transmet comoditat, fermesa i una direcció d'allò més precisa, amb un xassís molt eficient i unes suspensions molt fermes. A més, per refermar el concepte tecnològic i demostrar que és un model avançat al seu temps, es poden gestionar moltíssimes funcions amb el telèfon mòbil. Es pot obrir la porta amb codi o des de l'smartphone i, per si fos poc, el client pot optar per una divertida tracció posterior o la precisa tracció total d'aquest model que tenim a la videoprova. Ja som a Garatge Central de Vic. En aquests moments ja veiem la pantalla recorreguts 100 km, amb un 26% de bateria consumit i amb un... Que ja t'he dit que no caldria, que no cal, que només portem un 26% de bateria. I amb una imatge gairebé calcada al primer tram, de 20 kWh. La conducció ens segueix sorprenent amb un motor que transmet potència i acceleració a cabassos. I podem regular la conducció amb un sol pedal, denominat E-One Pedal, frenant i accelerant només amb l'accelerador. Ara, cap a Figueres. Arribats! Tornem a ser presents a la ciutat natal de Dalí i abans de marxar us direm que el Mustang Mach-E ens ha sorprès i molt. Què fas? No, si ja t'he dit que no calia 3 vegades. Tenim 36% de bateria. Diríem que és segurament un dels models elèctrics amb la millor tecnologia i grans atributs per convertir-se en un model de zero emissions de tall esportiu però enfocat a les famílies. Si el que es busca és diversió, tecnologia i essència futurista, aquest Ford reuneix molts números per ser l'opció ideal.